tant TMB com l'Ajuntament de Barcelona estem molt oberts i a més creiem que és molt important que compartim experiències, que compartim debats i que compartim diàleg amb la resta d'experiències de mobilitat urbana que hi ha arreu del món. El transport públic per nosaltres és molt important. Estem en una tercera revolució de la mobilitat i en aquesta tercera de la revolució de la mobilitat que estem treballant cap a una mobilitat més sostenible, necessitem per força poder compartir experiències. En aquest sentit és molt important que Barcelona ja serà seu de congressos, ja és el Congrés de la Mobilitat el mes de novembre, el que estem avui presentant. Hi haurà el Congrés Internacional del Transport Públic Mundial que a finals de l'any, a l'estiu del 22, es reunirà també tots els agents de transport aquí a Barcelona. És a dir, per nosaltres el poder fer diàleg amb altres experiències, el poder debatre junts és importantíssim i per això volem promoure sempre la major part dels congressos que puguem. Per nosaltres mobilitat sostenible és importantíssim i en aquest sentit tenim una estratègia global que conflueix des de mobilitat i des de transport públic per afavorir la mobilitat sostenible. I a més amb una visió que va més enllà del que és Barcelona ciutat, amb una visió metropolitana, perquè no podem entendre la mobilitat sense visió metropolitana. En aquest sentit, per nosaltres és fonamental el transport públic i per això estem avançant en dues coses que per nosaltres són molt importants, que és la transformació energètica i la transformació digital per poder compartir totes les dades que tenim a l'entorn de la mobilitat i poder fer una gestió més eficient i molt més sostenible. De fet, nosaltres tenim tres mandats sempre entorn a la mobilitat i entorn al transport. Nosaltres volem una mobilitat el més segura possible, tant des del punt de vista sanitari com des del punt de vista de la sinistralitat, una mobilitat que lluiti contra la crisi climàtica, per tant, en aquest sentit, per nosaltres el transport especialment, però també la mobilitat a peu o en vehicles personals, tipus bicicleta o vehicles de mobilitat personal, també són molt importants. I, per exemple, el PMU de l'Ajuntament de Barcelona, el que ens diu és que volem passar, tenim un repte, que en 5 anys volem passar d'una mobilitat que ja és molt sostenible. De fet, nosaltres tenim una mica més, un 72% de mobilitat sostenible a la ciutat de Barcelona, volem passar al 82%. Aquest salt l'hem de fer a través de la millora del transport públic, la millora de la infraestructura ciclista i de vehicles de mobilitat personal i la millora i la transformació energètica de la mobilitat individual, que ha de ser el més descarbonitzada possible.